Gràcies. Toca, que vaig estar 3 dies gravant a Forestera. Acabava de ser tertulià, ja t'ho dic jo. Gràcies. Pues el mercat de pagès és un punt de trobada entre clients, consumidors responsables i un punt de venda de productors de venda directa, productors de proximitat, producte de temporada, en gran part producte ecològic i també artesans. Ja fa 6 anys que veníem i bueno, mira, aquí està la mostra. Ens ho hem de treballar, ens agradem, però ens ho treballem també, perquè normalment el 90% del producte que duc està collit d'ahir, és a dir, divendres collit i dissabte venut. I un bon rotllo els de Sant Cugat i els de Sant Cugat en altres. Allà tenim productes molt bons i aquí els aprecien bastant. Això és dels productes que més èxit ha tingut en aquesta parada. Jo crec que les taronges i mandarines, bé, però els advocats, jo crec que és el producte estrella de la nova parada. Nosaltres anem cridant a productors per tenir el màxim de producte, el màxim d'oferta possible per la demanda que hi ha aquí a Sant Cugat, que és molta de producte d'aquest tipus, perquè la gent és molt responsable en aquest tipus de consum. I llavors són productes, el que ve més lluny és el de Tortosa, que és de Paüls, perquè porta les taronges, però la resta doncs, són del Prat de Llobregat, de Biosca, de Manresa, vull dir que ve productors pròxims realment, producte de temporada, i després alguns dels productors compren altres productes perquè no tenen a la seva horta o perquè no tenen a la seva producció a productors de confiança. No? Encara seguim tancant el cercle i encara segueix sent venda directa perquè no hi ha, és un circuit curt, diguéssim. Llavors tot és de temporada com el que us comentava, la majoria és ecològic i en aquest cas els artesans són productors i artesans també. No és només artesà, que això passa en molts altres mercats també, en aquest cas serien productors també. El bo que té això és que tu directament pots preguntar al productor per el producte, pots preguntar per curiositats que tinguis, te sap explicar què és el que hi ha i per què. Bueno, és un consum més responsable, diguis, més conscient. Mira les etiquetes! Mira. Fruita amb etiquetes! Mira què li regalo a la mà. Ah, mira. Xica, pren. Vinga. Així a la mà. Gràcies, Miquel. I la gràcia d'aquest mercat és també empoderar el productor. I per tant, el que compra aquí no només compra producte, ha d'entendre que compra producte de proximitat, producte ecològic, sinó que compra directament el productor. Per tant, li està pagant el 100% del que marca el propi distribuïdor, que en aquest cas, venedor, que en aquest cas és el productor mateix. Són preus bastant ajustats, jo crec, i jo també considero que es pot fer una compra de diferents establiments i acabar de fer la compra aquí d'alguns dels productes que podem oferir aquí. Evidentment no oferim tot, però són preus ajustats i sempre pensant que li estàs pagant tot al productor. Bon rotllo, perquè la gent no només venen a comprar, sinó que haga bon rotllo a la parada i bon producte, que és el que són dues coses que lliguen. Els advocats que duc són collits al canà ahir de tarda. Aquestes mandarines, això està collit a Xerta ahir de matí. Les taronges es van collir el dijous. Les carxofes no són meues, són de l'aldea, però també un pagès me les va preparar ahir. Llavors, doncs mira, és qüestió de collir taronges i mandarines de Xerta, olives i oli que faig jo dalt al secar i fruits secs. Tinc 4 o 5 productes recients, frescos, i del camp, ja no entra ni cap magatzem, vaig a la furgoneta, ho carrego i cap a Sant Cugat. Pues això sorgeix a l'antic Ateneu, que estava aquí a baix a Pep Ventura, el 2009 aproximadament, cooperatives de consumidors i associacions que es van juntar en el seu moment, que això va acabar transformant-se en una trobada de productors, que al final va acabar transformant-se, diguéssim, en el mercat de pagès original que tenim aquí ara mateix. Que va acabar pujant aquí dalt a la plaça Pere Sant, sí. I aquí s'ha quedat fins això des de 2009 fins ara, sense parar. Sempre. El 2021, pels pressupostos participatius, el mercat de pagès va créixer i es va expandir a Vullpelleres, a l'Avinguda de Cerdanyola, puntualment,
i a Mirasol. I llavors els que han sobreviscut bàsicament són el de Mirasol i aquest de Sant Pere. El de Mirasol ja tindria un any de que fa que ha començat. Ara mateix l'està dinamitzant allà mateix la xarxa Consum Solidari, però és un mercat també organitzat per l'Ateneu Sant Cugatenc. El mercat de Sant Pere es troba el segon i l'últim dissabte de cada mes. Tot i això, recomano mirar el calendari de la web de l'Ateneu, d'anar a projectes Ecoateneu, que és el lloc on podries trobar el calendari del mercat de pagès de Sant Pere, i després es troba el mercat de Mirasol, que és setmanal.